Usona Satnam és més que una sala de teràpies o una sala de ioga. És més que una terapeuta o una professora. Usona Satnam és natura, un espai que et convida a trobar-te a tu mateix, a sentir-te, a escoltar-te, a reconèixer-te. Un indret de llibertat on poder-te mostrar sense limitacions, un paratge on connectar amb la teva essència. Un espai teu, meu, de tots, perquè nosaltres en formem part. Nosaltres som natura. Vine a sentir-ho. Jo t'hi acompanyo. Tu m'acompanyes. T'espero. Gràcies.